Hola a tots, esperem un minut mentre l'Olga encén les llums i començarem aquest webinar també mentre entra la gent perquè avui són molts, la veritat és que són moltíssims i bé, m'agradaria a mi explicar-vos una miqueta com funcionarà aquest webinar. Parlarem avui, com és lògic, ja ho sabeu, de la llei 11/2020 de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendament d'habitatge que ens està afectant a tots. Parlarem amb l'Olga. Avui serà merament una sessió informativa i bé, després, abans de començar amb l'Olga, us recordaré com funcionaran aquestes sessions i el que tenim preparat per informar-vos i formar-vos sobre aquesta llei. Però abans de començar m'agradaria que l'Anna Pujavall, la gerent de l'AIC, ens comentés o ens digués algunes paraules. Bon dia, Anna, com estàs? Hola, molt bon dia, Sergi. Moltes gràcies. Benvinguts en aquest webinar. És un webinar una mica raro perquè és un webinar sessió de formació. Per tant, bàsicament, el protagonisme el tindrà única i exclusivament l'Olga. Però sí que us volíem abans comentar un parell de temes. El primer i més important és que sabeu que nosaltres hem estat lluitant molt perquè ens tinguessin en compte a l'hora abans de treure la llei. No ens han tingut en compte, ens han trucat molt tard i molt malament, no hem pogut dir absolutament res, però el que és important és que entengueu, sapigueu i us anirem informant que seguim lluitant amb dues coses. La primera és, per una banda, que ens tinguin en compte en els professionals del sector cada cop que es tregui una llei que afecti el sector. Això és un tema pel que hem de lluitar i hem de seguir lluitant i és el que estem fent. I, per altra banda, el que també farem és veure què és el que podem fer amb aquesta llei que ja tenim, que ja és vigent i que ja la tenim a sobre la taula, què és tot allò que podem fer per realment aturar-la, canviar-la i que realment el nostre sector no es vegi afectat. Jo crec que aquests són dos missatges que us volíem transmetre avui, que evidentment tot el protagonisme el tindrà l'Olga. Per què? Perquè la llei realment s'ha aprovat, la llei ja està sobre la taula i per tant és una llei que ara ens afecta a tots. No us estendré massa més de dir-vos que us mantindrem informats. Sabem que encara hi ha moltes coses d'aquesta llei que no estan molt clares, fins i tot entre els advocats a vegades tenen certes discussions. Sapigueu que també estem treballant molt amb els administradors de finques, els constructors i promotors i tot el que seria la Cambra de la Propietat per treure conclusions comuns. Tot això, puntualment, us ho anirem informant, us ho anirem donant molta més informació perquè pugueu operar de la forma més segura i més clara. Poca cosa més us volia dir jo, perquè avui el protagonisme l'ha de tenir l'Olga i l'ha d'agafar ella, sinó senzillament que per nosaltres estem al vostre costat i sobretot seguirem lluitant perquè totes les lleis que es facin ens tinguin en compte a tots els professionals del sector. A partir d'aquí us passo altre cop amb el Sergi i el Sergi els deixarà amb l'Olga. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Anna. Bé, jo simplement abans de començar amb l'Olga comentar-vos i recordar-vos com estan funcionant o com funcionaran aquestes jornades. Avui és una sessió informativa on l'Olga us explicarà i farà un resum d'aquesta llei. Ho dic perquè la propera setmana, dilluns per la tarda, sí que tenim la sessió de resolució de dubtes. Us vam demanar que ens enviéssiu les vostres consultes a webinarapi@api.cat. N'estem rebent moltíssimes, però pel que vaig veient estic rebent mails que pensen que avui respondrem a aquests dubtes i no és així. Ho deixarem tot per la setmana vinent. És important, com que estan havent-hi molts de dubtes, que ens envieu a aquest correu electrònic, el repeteixo, webinarapi@api.cat, aquestes consultes, perquè farem un recopilatori de totes les consultes que teniu i les resoldrem amb la nostra responsable jurídica, que és la Montse Junyent, ja us dic, dilluns per la tarda de 4 a 6. Això és el que volia deixar clar. D'altra banda, també us vam enviar, tots els que sou col·legiats i associats, els que pertanyeu al col·lectiu API, un resum de la llei. Hem parlat amb l'Olga i no estaria de més que si la teniu a mà, si la teniu a l'ordinador, la poguéssiu obrir, perquè avui el que farem és seguir una miqueta la llei. L'Olga ens aportarà llum del que diu aquesta llei i és molt probable que molts dels dubtes que ens hàgiu transmès via mail es resolguin. Malgrat tot, si us en queden, si us en sorgeixen de nous dubtes aquesta setmana, envieu-nos-els i els resoldrem la setmana vinent. D'altra banda, recordar-vos també que pels que pertanyeu a aquest col·lectiu API no només farem aquestes dues sessions, sinó que estem programant també sessions formatives per vosaltres que entraran dintre del pla d'actualització i perfeccionament, dintre del pla de reciclatge que tots coneixeu i dels quals us anirem informant. I dit això, jo crec que no em deixo res, ja us deixo pas amb l'Olga, que crec que
té bastantes coses que explicar-vos. Hola, Olga, bon dia. Hola, bon dia. M'escolteu bé? Perfectament. Bueno, doncs bé, com ha dit l'Anna i dius tu, Sergi, el protagonista no sóc jo, sinó és la llei. Llavors, tenim la llei sobre la taula que es va publicar en el DOC el dia 21 de setembre, va entrar en vigor ahir, i per tant el que hem de fer ara, comentaris crítics a banda, intentant mastegar la llei, el que hem de fer és començar a estudiar-la una mica. El meu treball és haver-me-la llegit, haver-la mastegat una mica i us la transmetré de la manera més didàctica, més fàcil possible. Avui no contestarem preguntes, però a mesura que anem parlant dels articles, com a través de l'assessoria jurídica ja hem tingut consultes, preguntes, dubtes, a mesura que anem avançant amb la llei, les preguntes més bàsiques en relació a determinades interpretacions ja jo me les he fet abans i intentaré solucionar els dubtes. Llavors, tenim sobre la taula, com diu l'Anna, la llei 11/2020, de 18 de setembre, que encara que constitucionalment és de dubtosa constitucionalitat, de moment la tenim sobre la taula i en tant en quant sigui vigent la tenim que aplicar des del dia d'avui. Llavors, hem de tenir en compte primer que l'àmbit d'aplicació de la llei està a l'article 1. L'aplicació de la llei és només i exclusivament en els contractes d'arrendament d'habitatge habitual que sigui residència permanent de l'arrendatari. Per tant, queda fora de l'abast d'aquesta llei els arrendaments de temporada i els arrendaments per a ús diferent del d'habitatge. I l'altre supòsit de fet perquè sigui d'aplicació aquesta llei és el fet que aquest arrendament, aquest habitatge arrendat, estigui situat en un concepte nou que és àrea amb mercat d'habitatge tens. Què és l'àrea de mercat d'habitatge tens? És un nou concepte que ja va ser avançat amb la llei anterior, amb la llei de l'any 2019, el decret 17/2019, que establia l'obligació, recordeu tots els APIs, des de desembre de l'any passat, de l'obligació de consignar en el contracte d'arrendament, a l'índex i adjuntant el PDF. Aquesta obligació era només a sols efectes informatius. Aquesta nova llei, la llei 11/2020, dona un pas endavant i el que fa és establir l'obligatorietat de circumscriure'ns en aquest nou índex de preu del lloguer. Hi ha una sèrie de càlculs i de referències del lloguer. Llavors, què són les àrees en mercat d'habitatge tens? Estan declarades en la mateixa llei. La disposició transitòria segona estableix provisionalment 60 municipis que estan declarats com àrea de mercat d'habitatge tens i la valoració que fa el legislador és que són aquelles en les quals entre els anys 2014 i 2019 hi havia una situació d'increment desorbitat en més d'un 20% segons ells de la renda i eren pertanyents a l'àrea metropolitana i altres de població de més de 20.000 habitants. Llavors, de moment, aquesta llei és d'aplicació primer als arrendaments d'habitatge habitual i segon, heu de contemplar, abans de veure si és d'aplicació o no, l'annex 1 que hi ha en aquesta llei. Teniu tots la llei que us la vam enviar en el dia d'abans d'ahir. Llavors, aquesta llei té aquest annex amb 60 municipis. D'aquests 60 municipis, si vosaltres heu de gestionar un arrendament d'habitatge en una d'aquestes àrees, sabeu que esteu dintre de l'àmbit d'aplicació d'aquesta llei. De moment, això és provisional. Això què vol dir? Que durant un any serà d'aplicació aquests municipis, en aquests municipis serà d'aplicació aquesta llei, sense perjudici que sembla que hi ha una voluntat política d'anar afegint i anar prorrogant aquestes declaracions d'àrees en mercat d'habitatge tens. Resten exclosos d'aquesta llei, primer, arrendaments d'habitatge subscrits abans de la llei de l'1 de gener de 1995, recordeu que era la llei del 64, no els resulta d'aplicació. També estan exclosos de l'aplicació d'aquesta llei els que tenen com a objecte una protecció oficial, els integrats en borsa de protecció de lloguer social obligatori, per tant, arrendament d'habitatge habitual permanent de l'arrendatari i que estigui dintre de l'àrea en mercat d'habitatge tens, que no sigui de contractes anteriors a 1 de gener del 95 i aquells especials de VPO, de xarxes públiques de l'habitatge,
o de lloguer social obligatori són els que estem estudiant en el dia d'avui i són els que resulta d'aplicació de moment, espero, aquesta llei. Abans de ficar-nos en la llei, us he de parlar una mica de la nova terminologia que és nova per tots nosaltres i que utilitza aquest legislador de la llei de la 11/2020. Quina és la nova terminologia? Per una banda, la renda inicial de lloguer, que és la renda de la qual anirem a partir, que és la que es determina per les regles de l'article 6, que després veurem, el preu de referència per al lloguer d'habitatge. El preu de referència per al lloguer d'habitatge es determina per les regles de l'article 7. L'índex de referència de preus de lloguer d'habitatge, que aquest ja el teníem inclòs en el nostre vocabulari jurídic des del decret llei 17/2019. L'índex de referència de preus del lloguer d'habitatge, us recordo que és aquell que obteniu entrant a la pàgina web de Gencat, posant en el vostre buscador simplement índex preu de lloguer, ja surt aquest buscador de la Generalitat en el qual, després el veurem més endavant, apareix una demo per introduir les dades a partir de les quals esbrineu quin és l'índex de preu del lloguer aplicable en l'habitatge. Després us veurem, farem una mena de reflexió sobre aquest càlcul. Un altre concepte que no és nou perquè ja el teníem integrats aquells que fem arrendaments urbans és l'índex de garantia de competitivitat, l'IGC. Aquest índex de garantia de competitivitat també el podeu trobar amb el vostre buscador, a Google o al buscador de referència, simplement posant índex de garantia de competitivitat. Allà us sortirà la pàgina de l'INE. La pàgina de l'INE és la que contempla aquest índex de garantia de competitivitat. L'índex de garantia de competitivitat ja l'havíem fet nostre en el nostre vocabulari perquè ja s'havia fet referència amb l'article 18 de la Llei d'Arrendaments Urbans que en l'any 2015 va introduir l'índex de garantia de competitivitat com un dels elements per poder actualitzar la renda. Després el veurem. I el darrer concepte del qual us vull fer esment, que apareixerà quan llegim i estudiem aquesta llei, és l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, l'IRSC, que en l'any 2020 va ser de 7.967,73 euros anual. L'indicador de renda de suficiència de Catalunya és utilitzat per la Generalitat en matèria d'habitatge i també, de la mateixa manera que els altres, amb el vostre buscador habitual, simplement que poseu indicador de renda de suficiència de Catalunya, us sortirà els publicats en qualsevol any. Llavors tenim aquesta nova terminologia, renda inicial del lloguer, que són les regles de l'article 6, preu de referència per al lloguer d'habitatge, índex de referència de preus del lloguer, índex de garantia de competitivitat i indicador de renda de suficiència de Catalunya. Amb aquests conceptes ja entrem dintre del cos de la llei, entrem dintre d'analitzar els articles més importants. El que farem serà com una trajectòria per als articles més importants d'aquesta llei 11/2020 en allò que ens afecta als agents de la propietat immobiliària, al nostre col·lectiu, que és en la publicitat dels anuncis dels lloguers i en la signatura dels contractes de lloguer. Li he comentat al Sergi que seria important no que m'escoltéssiu només, perquè si m'escolteu, a més si esteu en el vostre treball o a vostra casa, sempre un acaba fent altres coses i no pren sempre l'atenció necessària o no tens sempre, doncs, estàs pendent. Per això, per mi, seria important que encara que fos durant mitja hora, 3/4 d'hora, estigueu pendents de la llei i intenteu agafar la llei que us vam penjar abans d'ahir a la pàgina del Col·legi d'Apis i també us vam enviar per la nostra newsletter habitual a tots els agents de la propietat immobiliària, col·legiats i els associats de l'AIC, us vam enviar la llei 11/2020. Aquesta llei 11/2020 és la que estem estudiant. Seria interessant o bé que la imprimíssiu o bé que la baixeu en el vostre ordinador i l'aneu subratllant.
perquè quan acabi aquesta webinar no només us en recordeu de coses puntuals, sinó que hagueu tingut l'ocasió de subratllar-la i haver fet l'esforç que normalment quan es fa aquest primer esforç ja serveix per sempre. Això de subratllar les lleis, llegir i després subratllar les lleis, jo penso que és el més important, no només escoltar-la d'oïdes perquè sempre és bo, interessant tenir-la de primera mà. Llavors, anem a l'article 6 de la llei 11/2020. Aquest article 6 és el que estableix la determinació de la renda inicial del lloguer. Aquesta és la que necessitem, la renda inicial del lloguer és la que, segons el legislador català, hem de consignar en el nostre contracte d'arrendament, serà llei entre les parts i és la renda inicial de lloguer de la qual partirem quan fem un contracte d'arrendament d'habitatge, sobretot d'habitatge habitual, a partir de l'entrada en vigor de la llei. O sigui, mentre nosaltres estem parlant, qualsevol renda pactada a Catalunya dintre d'un municipi inclòs en aquestes àrees de mercat tens haurà de complir els requisits d'aquesta llei, espero que de moment. Llavors, anem a l'article 6 i l'article 6 ens diu des d'un primer moment que la renda pactada a l'inici del contracte està subjecta a dues condicions. I aquestes dues condicions són estrictes. Vull dir, primera, no pot ultrapassar el preu de referència per al lloguer. Preu de referència no és índex de referència, com veurem després en l'article 7. I després hi ha un altre afegit. No només tindrà en compte que no podrà ultrapassar, no podrà ser superior al preu de referència per al lloguer, sinó que, a més, i això és important, si l'arrendament afectat, si l'arrendament objecte del nou contracte, si l'habitatge havia estat llogat en els 5 anys anteriors a la llei 11/2020, tenim una altra limitació. I aquesta limitació diu que la renda que pactem, la renda pactada inicial del lloguer de conformitat amb l'article 6, no pot ultrapassar la renda consignada en el darrer contracte. Imagineu-vos que en els 5 anys anteriors hi havia un contracte de 3 anys i després acaba ara un de 2 anys. Sembla que per al tenor literal de la llei jo interpreto que el que té en compte la llei és el darrer contracte d'arrendament, no el primer contracte de fa 5 anys, sinó el darrer contracte d'arrendament. Recordeu que la llei de 2013 establia les pròrrogues obligatòries fins a 3. Ara estan finalitzats molts contractes o alguns contractes de 3 anys. Llavors, el que diu la llei és que si en els 5 anys anteriors estava arrendat aquest habitatge habitual, de conformitat amb la llei 11/2020, en aquest cas s'ha de tenir en compte també com a límit per fixar la renda inicial del lloguer, quina era la renda contractual del darrer contracte d'arrendament. I afegeix un tema, que és l'ingredient que us he dit de l'índex de garantia de competitivitat. La llei diu que, en aquest cas, la renda no pot superar la renda del darrer contracte d'arrendament actualitzat, en tot cas, amb l'índex de garantia de competitivitat. L'índex de garantia de competitivitat al dia d'avui és de menys 1,85, amb la qual cosa l'índex de garantia de competitivitat al dia d'avui no afegirà més renda en la fixació d'aquesta renda inicial. Per tant, ja tenim que aquesta renda pactada ha de tenir dos requisits. Primer, no pot ultrapassar, no pot ser superior al preu de referència que veurem després regulat en l'article 7 i tampoc pot superar aquesta renda del darrer contracte d'arrendament en habitatges llogats 5 anys anteriors, incrementat en tot cas amb l'índex de garantia de competitivitat que trobareu en el vostre buscador d'internet. Aquest límit de la renda del contracte anterior té dues excepcions i estan contemplades en l'article 6. Aquestes dues excepcions és si hi havia un supòsit en què en el contracte d'arrendament anterior hi havia una relació de parentiu en la qual es pressuposa que la renda no era una renda de mercat, sinó que era una renda pactada en atenció a la meva relació de parentiu entre les parts abans de signar aquest contracte. Per tant,
si hi ha una relació de parentiu. I també un altre supòsit, és que si estigués el contracte d'arrendament anterior subjecte a un règim especial de determinació de rendes, si es deixa d'aplicar aquest règim especial de determinació de les rendes i estava subjecte en aquestes quantitats, en aquest cas no hi ha aquesta limitació perquè es suposa que en dos casos la renda no era una renda de mercat. Per tant, article 6. Quina és la renda pactada a l'inici? Està limitada per 2 punts, per la preu de referència per al lloguer i, en segon lloc, també per l'arrendament, la renda de l'arrendament en contractes d'arrendament signats amb 5 anys d'abans. O sigui, un habitatge que hagués estat llogat durant els 5 anys anteriors també té aquesta limitació i aquesta és molt important. No només ens hem de ficar en el tema de l'índex de preu del lloguer. Passem un altre, a l'article, a la situació del pàrraf segon de l'article 6, en el qual tenim un supòsit especial. Perdó, el pàrraf número 3. En el pàrraf número 3 el que s'estableix és que excepcionalment, i ja veureu que és una situació molt excepcional, hi ha un supòsit especial en el qual es pensa una mica en la situació d'especial vulnerabilitat de l'arrendador, de la persona arrendadora, i el legislador en el pàrraf 3 de l'article 6 entén que excepcionalment no s'aplicaria com a preu de referència al valor del preu de referència, sinó al valor de la renda consignada en el darrer contracte. Llavors, seria aplicable únicament el límit de la renda consignada en el darrer contracte d'arrendament en el següent cas. I és en el cas en què l'arrendadora fos una persona física, la unitat de convivència de la qual tingués uns ingressos iguals o inferiors a 2,5 vegades l'indicador de renda de suficiència de Catalunya. L'indicador de renda de suficiència de Catalunya multiplicada per 2,5 vegades xifra la quantitat anual de 19.912,32 euros. Llavors, si el legislador aparentment està protegint en aquest arrendador la renda del qual és inferior o és igual a 19.912,32 euros i en aquest cas no seria aplicable el preu de referència i només seria aplicable la renda consignada en el darrer contracte d'arrendament, naturalment, sempre i quan la renda del contracte no fos encara inferior al preu de referència. Però això que semblava que el legislador ens estava protegint una mica la part arrendadora, en aquesta part arrendadora que tingués uns ingressos mínims igual o inferiors a 19.000 euros, però heu de tenir en compte que en aquests 19.000 euros entren també expressament, perquè ho diu el legislador, l'article 6.3, en aquests ingressos mínims han de comptar també les rendes de l'arrendament, amb la qual cosa realment són rendes de l'arrendador molt bàsiques. Però el legislador va un pas més enllà i com la política d'aquesta llei tots sabem quina és, que és de protegir a la part arrendatari, diu que no obstant que aquest arrendador tingui uns ingressos iguals o inferiors a 19.912,32 euros, en el supòsit que l'arrendatari tingui uns ingressos iguals o inferiors a 3,5 vegades l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, o sigui, 27.887,05, si l'arrendador té uns ingressos iguals o inferiors a 27.887,05, en aquest cas, aquest supòsit especial que vindria a beneficiar una mica, entre cometes, a l'arrendador no resultaria d'aplicació, amb la qual cosa el legislador torna, en aquest cas, que el llogater tingui aquests ingressos inferiors a igual o inferiors a 27.887 euros, en aquest cas tornem a tenir aquesta determinació de la renda, ho repeteixo perquè és molt important que us quedi la idea, en què no pot ultrapassar ni el preu de referència del lloguer, que veurem després en l'article 7, ni tampoc en cas que el contracte de l'habitatge hagués estat arrendat durant 5 anys anterior a la llei, també tindria aquesta limitació.
El legislador també el que estableix és la regulació d'aquelles situacions que s'estan donant últimament en els darrers anys, és quan el famós contracte d'arrendament d'habitació, que és legítim dintre del principi de llibertat de pacte, llibertat contractual dintre del nostre ordenament jurídic, però en l'article 6, pàrraf 5, subratlleu-lo, estableix que en el cas que hi hagi un contracte d'arrendament diferents sobre diferents estances, la suma de tots està limitat per aquesta limitació de l'article 6. O sigui que la renda mínima no pot superar aquesta que estem establint en l'article 6. I anem ara a... Fem un pas més. Anem ara a l'article 7. Per mi els més importants de la llei són l'article 6 i l'article 7. Són els punts de partida d'aquesta llei a nivell de contractació i a nivell de determinació de la renda. Aquest article 7 estableix quin és el punt de partida del preu de referència. Preu de referència, recordeu que l'article 6 deia que era el primer dels elements que havíem de tenir en compte per determinar el preu inicial, perquè el legislador fa una mica de... Vull dir, jo penso que el contingut de l'article 7 hauria d'haver anat abans que el contingut de l'article 6. Llavors, té una mica d'incongruència, per això us l'estic mastegant una mica perquè veieu quines són les implicacions i perquè veieu que, encara que són terminologies molt semblants, no ho són. Llavors, què diu l'article 7? L'article 7 diu que el preu de referència de l'article 6, que era el primer punt, s'utilitza com a punt de partida el famós índex de referència de preus del lloguer, que és el famós índex de preus de referència de preu del lloguer que estàvem utilitzant des del 2019 en aquelles àrees tensionades i aquelles àrees en les quals estava publicat a l'índex de preu del lloguer, perquè hi ha alguns municipis en els quals ja estava publicat. És molt, vull dir, l'apropo bastant, és molt important que tingueu clar que aquest article 7 deixa molt clar que l'índex de partida és l'índex de preu de referència del lloguer i l'índex és l'índex, el que posa en color vermell, sense tenir en compte els marges de preu superior i inferior. Per tant, per a la vostra determinació del preu de renda, de la renda inicial, heu de tenir en compte l'índex de color vermell. També deixa molt clar la llei, que aquí també hi ha una sèrie de consultes i una sèrie de preguntes, també la llei deixa molt clar en l'article 7.4 quin és el punt de partida. Diu que el contracte ha d'indicar l'import, us llegeixo textualment, el contracte ha d'indicar l'import de la renda resultant d'aplicar a la superfície útil. Diu superfície útil. Si estem en el si d'un contracte d'arrendament d'habitatge, ja sabeu tots que la cèdula d'habitabilitat vigent és obligatòria a la signatura de qualsevol contracte d'arrendament i l'article 60.4 de la Llei del Dret a l'Habitatge de 2007 ens està dient que la Generalitat dona per vàlides les xifres, els resultats que hi apareguin a la cèdula d'habitabilitat. Llavors, jo entenc personalment que quan la llei parla de superfície útil ens hem de dirigir a la cèdula d'habitabilitat vigent, que és obligatòria amb el decret que regula les cèdules d'habitabilitat i condicions d'habitatge i, per tant, jo entenc que hauríem d'anar a la superfície útil. Dintre del buscador sí que és cert que hi ha la possibilitat d'accedir en el cadastre. Al cadastre es pot accedir, però jo entenc que si tenim una cèdula d'habitabilitat amb una superfície útil determinada per l'arquitecte que va signar la cèdula, per mi, en principi, a no ser que s'acrediti que aquesta superfície no és correcta, jo em dirigiria a aquesta i no a la superfície del cadastre. El que passa és que la superfície del cadastre suposo que a nivell dels llogaters és més fàcil accedir a la pàgina web del cadastre. Però la llei ho diu textualment, us he llegit textualment. El contracte ha d'indicar l'import de la renda resultant d'aplicar a la superfície útil de l'habitatge arrendat l'índex de referència de preus de lloguer. L'índex de preus de referència és el que apareix de color vermell. Només a títol de comentari, a títol anecdòtic, perquè clar, m'adono que
que aquesta xerrada és com molt tècnica i és una mica avorrida. Només us diré que per imprimir aquesta pàgina vaig entrar en el buscador de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i vaig buscar quin seria el preu d'un habitatge a Passeig de Gràcia, d'un habitatge a Passeig de Gràcia número 2 de 50 metres quadrats i no vaig posar res més, simplement vaig passar que estava en perfecte estat. Llavors, perquè veieu la bogeria d'aquesta llei, amb aquest resultat que vaig treure a la pàgina web de l'Agència de l'Habitatge, aquest habitatge de 50 metres a Passeig de Gràcia costaria uns 900 i pico euros, menys de 1.000 euros de renda, el qual ens porta que realment l'aplicació d'aquesta llei no té cap sentit pràctic, no té cap sentit comú i va en contra de tot el mercat i de tota la realitat que ens està tocant viure. Llavors, tornem un altre cop a l'article 7, en aquest preu de referència i en aquest article 7.2 també està dient, com ja teníem d'avança amb el decret de 2019, ens està dient que al contracte d'arrendament hem d'afegir aquest document. Aquest document que surt d'aplicació de tots els baremos i totes les llegendes que apareixen en el buscador, se'n van emplenant, es fa un PDF, es guarda el PDF i aquest document és el que s'ha d'adjuntar al contracte d'arrendament. I també diu la llei i aclara textualment que les dades s'han de referir a la data de conclusió del contracte. Llavors, quan algú ens pregunta però quina és la data que s'ha de tenir en compte, malauradament la data, segons el legislador català, textualment és la que s'ha de referir a la data de conclusió del contracte. Partim, per tant, de la situació que l'índex de preu del lloguer és de color vermell, el del mig, i per tant aquest és el punt, la regla general. Anem a veure dues possibilitats, dues excepcions que ens permet el legislador de l'article 7, que ens permet el legislador per obviar o per modificar una mica, perquè ja veureu que la modificació o les excepcions són molt minses, les dues possibilitats que ens ofereix el legislador. Aquestes dues possibilitats, primer, la tenim en l'article 7.3, subratlleu l'article 7.3, i és la possibilitat que tenim a l'hora de pactar la renda inicial de proposar un increment del preu de referència quan en l'any anterior l'arrendador hagi fet obres que millorin habitabilitat, seguretat, confortabilitat o eficiència energètica. En el supòsit que en el darrer any, o sigui l'any anterior, jo entenc, la signatura del contracte s'hagi executat a l'habitatge aquestes obres que millorin l'habitabilitat, la seguretat, la confortabilitat o l'eficiència energètica, el legislador ens permet un increment del preu de referència. El que passa és que aquest increment del preu de referència, el legislador ens remet a la legislació. Entenem que la legislació és l'article 19 de la Llei d'Arrendaments Urbans, que és el que regula les obres de millora. Us recordo una mica a l'article 19 de la Llei d'Arrendaments Urbans, que no ha patit modificacions des de l'1 de gener del 95, més enllà d'aquelles lligades a la duració. Recordeu que en un principi teníem duració de contracte de pròrrogues obligatòries fins a 5, després teníem pròrrogues obligatòries fins a 3 i després, un altre cop, ara tenim les pròrrogues obligatòries en favor de l'arrendatari de 5 anys persona física, 7 anys persona jurídica. Llavors, l'article 19 de la Llei d'Arrendaments Urbans el que ens deia és que l'arrendador podia fer, un cop passat els primers 5 anys o 7 anys, en l'actualitat, abans era a 3 i molt abans eren 5, si feia obres de millora en l'habitatge, un cop transcorrit aquells mínims legals de les pròrrogues obligatòries de l'arrendatari, si feia obres de millora, podia incrementar la renda en el resultat d'aplicar el capital invertit, l'interès legal dels diners incrementat en 3 punts amb el límit del 20% de la renda. En la pràctica, normalment,
un arrendador no feia millores. Normalment jo conec molt pocs casos en els quals l'arrendador hagi fet millores, a l'arrendatari li hagi interessat quedar-se i s'hagi aplicat aquest article 19. Doncs bé, el legislador català fa la referència o ens lliga amb aquest article 19 en aquest paràgraf 7 i més endavant també quan es fan obres de millora. Llavors, en aquest cas, en aquest supòsit, en el supòsit que en el darrer any s'hagin executat obres de l'habitatge que millorin l'habitabilitat, la seguretat, confortabilitat o eficiència energètica, en aquest cas es podrien aplicar aquestes regles en el sentit que es podria incrementar la renda en l'interès legal dels diners. Des de l'any 2007 em sembla que l'interès legal del diner és el 3, o sigui 3 i més 3 punts, el 6%, i l'article 19 parla del límit del 20% de la renda. El que diu també el legislador en aquest article 7.3 és que si utilitzem aquesta possibilitat d'incrementar aquesta renda en atenció a aquestes situacions excepcionals de millores en l'habitabilitat, seguretat, confortabilitat o eficiència energètica, si s'aplica aquesta possibilitat o aquest increment de la renda inicial, el que no es pot fer és acumular el punt següent, que és el famós, que ja està en boca de tots, el famós increment del 5% que veurem ara. Quin és el famós increment del 5%? Aquesta possibilitat la tenim en l'article 7.5, que estableix la possibilitat d'acordar l'increment o minoració de l'índex de referència com a màxim en un 5% si concorreixen almenys 3 dels elements A a H, que apareixen en aquest punt 5, que ara us llegiré, com a accessoris, com a elements que valoren, que es donen més valoració en aquest immoble. Els 3 elements han de ser com a mínim 3, vull dir, són sumes, però és fàcil trobar-los. Us els llegeixo. Aquests 3 elements que com a mínim han de concórrer per incrementar en un 5%, que tampoc és molt, aquest índex és, primer, l'ascensor, l'aparcament, que l'habitatge estigui moblat, que hi hagi sistema de calefacció o refrigeració en l'habitatge, zones comunitàries d'ús compartit, com ara jardí o terrat, que hi hagi piscina comunitària o equipaments anàlegs, servei de consergeria en l'edifici o vistes especials. Llavors, el legislador en aquest article 7.5 ens permet excepcionalment, si concorren almenys aquestes 3 d'aquests elements especials, podem pujar en un 5% incrementar o minorar. En principi, la idea és incrementar sempre. Us repeteixo els elements: l'ascensor, aparcament, habitatge moblat, sistema de calefacció o refrigeració en l'habitatge, zones comunitàries d'ús compartit, com terrat o jardí, piscina comunitària o equipaments anàlegs, servei de consergeria en l'edifici o vistes especials. Aquests són els 2 elements que permetrien pujar aquest índex, us repeteixo, aquest índex de preu del lloguer. Veieu que la possibilitat en quant a la determinació de la renda, el joc que ens dona el legislador, no és molt. El que també estableix en aquest article 100, en aquest cas en el punt 7, és que, i això vull dir és com una situació com bastant forta, és una obligació consagrada en aquest punt 7, una obligació d'informació de les dades del contracte anterior. En els casos, recordeu de l'article 6, que us deia que en el cas que l'habitatge estigués arrendat en els 5 anys anteriors, s'havia de tenir en compte aquesta renda actualitzat per a l'índex de garantia de competitivitat. Per donar compliment i en aquesta línia o filosofia de protegir a la part arrendatària, estableix aquesta llei en el punt 7 l'obligació de l'arrendador d'informar. La llei diu responsablement i, a més, per escrit a l'arrendatari de la data i l'import de la renda de l'anterior contracte d'arrendament i ha d'establir o justificar l'establiment d'aquesta nova renda. I va una mica més enllà el legislador en el pàrraf següent d'aquest article 7.7, que heu de subratllar, que és que a l'arrendatari, una vegada formalitzat el contracte o abans, si l'arrendador li permet, perquè aquí hi ha en joc tot el tema de protecció de dades,
pot dirigir-se al registre de fiances del contracte de lloguer per recabar aquesta informació si aquesta informació li és negada per l'arrendador o li és amagada, de tal manera que l'arrendatari pugui obtenir aquestes dues dades, que són la data i la renda del darrer contracte d'arrendament, que és la que servirà de base, recordeu, per l'article 6, per determinar la renda inicial del contracte d'arrendament, que és la renda inicial que pactarem, que és la renda inicial que, i això és molt gros, durant els propers 5, si és arrendador persona física, o 7, si l'arrendador és persona jurídica, tindrem a sobre de la taula. Això és la determinació de la renda. Un cop tenim determinada la renda, el legislador va una mica més enllà i el que fa és establir unes altres normes en els articles 8, 9, 10, 11 i 12 relatius a obligació contractual i possibilitats a l'hora de pactar en el contracte. I aquí és on tindrem també, trobarem, ara ho comentarem, la possibilitat d'aplicar altres elements de la renda. Anem a l'article 8. L'article 8, per mi, no ens aporta absolutament res, perquè l'article 8 el que ens diu és que en els contractes subjectes al règim de contenció de rendes, que és aquest, la renda establerta per contracte, que és aquesta que hem establert per l'article 6, que és la renda inicial del contracte, podrà ésser actualitzada d'acord amb la normativa reguladora dels contractes de lloguer. Aquí tenim en joc, us recordo, l'article 18. L'article 18 va estar modificat per la llei 7/2019, que va entrar en vigor el 6 de març de 2019, i us recordo el seu contingut perquè de l'article 18 hi ha hagut diverses modificacions. Va haver una molt important en el 2015 que molta gent no ha tingut present, que és la que va introduir l'índex de garantia de competitivitat, i en l'any 2019 va haver una modificació que per mi era la més greu de totes. Un cop ja hem assumit que hi ha una pròrroga obligatòria de 5 anys o de 7 anys en funció de si l'arrendador és persona física o jurídica, però per mi la modificació de l'article 18 va ser el gol més gran que es va colar a la part arrendadora i en relació a la possibilitat d'actualitzar, de revisar i de fer que el contracte s'actualitzés una mica d'acord a la situació del mercat que pot haver viscut durant 5 o 7 anys de vida que té aquest contracte, que és bastant de temps. Llavors, us recordo l'article 18. L'article 18, en la seva versió vigent des de 6 de març de 2019, que és el que diu? Primer, diu que només si hi ha un pacte d'actualització de la renda, es pot actualitzar la renda. Per tant, en un principi, la llei d'arrendaments urbans, en l'article 18, permetia actualitzar la renda encara que no es pactés. La llei deia que es podrà actualitzar a instància d'arrendador arrendatari, es podria actualitzar la renda. Amb la modificació actual o la vigència actual de l'article 18 des de 6 de març de 2019, el que ens diu aquest article 18 és, primer, que si no hi ha un acord entre les parts, no hi ha actualització. Segon, que l'actualització pot ser acordada lliurement per les parts. Tercer, que si tu i jo acordem un increment de la renda, una actualització de la renda, però no diem quin és el sistema o quin és l'índex que s'aplicarà, s'aplicarà l'índex de garantia de competitivitat, que té a veure amb barems de valors de la Unió Europea, i quart, que és el més important, que no està al principi de tot, sinó que està en un pàrraf una mica amagat, però que hi és, perquè hi és i és una limitació molt important. I aquest article 18, a partir de 6 de març de 2019, diu que pactem el que pactem, encara que pactem el que sigui, encara que pactem l'índex de garantia de competitivitat, sempre hi ha una limitació, i és que l'actualització de la renda no pot ser superior a l'IPC. Per tant, el sostre màxim que tenim per aquest article 18 és l'IPC. Pactem el que pactem, pactem els índexs d'actualització que vulguem. Si l'índex de garantia de competitivitat, per exemple, fos 2 i l'IPC fos 1,5, el sostre d'actualització és 1,5 i no es podria actualitzar ni pel 4%, ni pel 3%, ni per qualsevol altre. Llavors, aquest article 8 ens dirigeix en aquest article 18. Amb la qual cosa, el que farem serà pactar normalment l'IPC, perquè si el sostre que tenim és l'IPC, jo pactaria l'IPC. I amb la qual cosa, aquest article 8 el que fa és redundar i ens dirigeix a una llei que resulta d'aplicació, perquè en tant en quant no es faci efectiva la
previsió de modificació del llibre 6è del Codi Civil català, si finalment es fa, a Catalunya també regeix la Llei d'Arrendamientos Urbanos que va entrar en vigor l'1 de gener del 95 amb totes les seves modificacions. Hi ha un article 9, que aquest és per mi un dels que dona més joc i dels quals hi ha més preguntes i el que tothom pensa acollir-se. I jo he escoltat un comentari, jo us donaré la meva opinió, no sé si està errada o no, jo de moment us dic el que diu l'article 9 relatiu a les despeses generals i de serveis individuals. Aquest article 9 el que fa és dirigir-se a l'article 20 de la Llei d'Arrendamientos Urbanos. L'article 20 també ha experimentat, com l'article 19, molt poques variacions. Només les variacions que ha tingut des de l'1 de gener del 95 han estat les relatives a dels 3 anys, 5 anys, 7 anys, la duració mínima que es tenia com a base per als càlculs determinats d'aquest article 20. Llavors, aquest article 9 diu que les parts poden pactar l'assumpció per l'arrendatari de despeses generals i de serveis individuals d'acord amb la normativa d'arrendaments urbans. Fins aquí el que fa és dirigir-nos a l'article 20. Després diu, i això és important, que això no ho té la Llei d'Arrendaments Urbans, no ho té l'article 20, però jo sempre, tots els administradors, sempre que s'ha pactat, jo l'he vist en els rebuts, diu que en aquest cas cal fer constar de forma desglossada en cada pagament l'import de la renda i l'import de les despeses assumides per l'arrendatari. Llavors, quan ens dirigeixen a aquest article 20, la doctrina, que aquest article 20 tampoc era molt clar, la doctrina ve a entendre que en aquest article 20 entren els tributs, que ja es fa esment de forma clara en l'article 20 aquests tributs. A més d'aquests tributs, el que fa l'article 20 és parlar d'aquests despeses generals i serveis individuals. Aquí estan les famoses despeses de comunitat de propietari i també les altres despeses que es puguin individualitzar. Què és el que passava fins ara? El que passava fins ara és que hi havia una praxis en la qual tu i jo pactàvem una renda d'un arrendament, normalment el que pactàvem era la renda és de, per exemple, amb la que estic inventant, 700 euros. Dintre d'aquesta renda de 700 euros, el legislador el que no feia mai, perdó, el legislador, l'arrendador, el que normalment no feia era desglossar i dir la renda són 700 més les despeses de comunitat, més l'IBI, perquè ja entenia que tots aquests imports estaven dintre d'aquesta renda, entenia que la renda era la de mercat i que aquestes altres despeses ja les assumia ell. Què és el que succeirà a partir d'ara? Imagino que, atès que l'arrendador tindrà unes rendes tan baixes, el que entendrà és que dintre d'aquest marc que li permet l'article 9, i li diu estrictament, i l'article 20, que continua vigent, gràcies a Déu, estableix aquesta possibilitat d'incrementar la renda, pactar la renda i les quantitats de tributs i les quantitats de les despeses ordinàries, això sí, no extraordinàries, les despeses ordinàries de la comunitat de propietaris. Fins ara no es feia, ara es farà. Jo he escoltat alguna crítica d'algun sindicat que estableix que aquest article 9 o aquesta llei diu que si recordeu el supòsit que aquest habitatge hagués estat llogat en els 5 anys anteriors a la llei. Algun sindicat entén, jo no ho entenc així, això sí que és la meva opinió, però és un tema de llegir la llei. Hi ha algun sindicat que entén que si en el contracte d'arrendament anterior no hi havia aquest desglossament, no hi havia una renda de 1.000 més IBI 40 més comunitat de propietaris 30, m'ho estic inventant, desglossat, que si en el contracte anterior no hi havia aquestes quantitats, en l'actualitat no se li pot repercutir. A mi aquesta interpretació em sembla peregrina i no té cap, per mi, és personal, no té cap suport legal. Per què? Perquè aquest article 9 no diu això i, a més, aquest altre contracte era un altre contracte amb unes altres persones i l'única referència a remissió que fa la llei és per l'article 6 als efectes de determinació de la renda, però no d'aquestes despeses generals i de serveis individualitzats, que, a més, l'article 9 li fa un tractament a part. Per tant, jo personalment no entenc aquesta limitació que diuen determinades persones o determinats advocats o determinades interpretacions que diuen que si en el contracte d'arrendament anterior no es van pactar determinades coses, ara no es poden determinar altres.
perquè realment són una relació contractual diferent i, a més, en el contingut d'aquest article 9 ni de l'article 6 jo no el veig enlloc. Però això sí que és la meva interpretació. No veig com es pot arribar a aquesta altra interpretació, no li veig un encaix legal. Un pàrraf que sí que tindrà molts efectes i que realment és bastant fort, és l'article 9, pàrraf segon. L'article 9, pàrraf segon, estableix que cada mes de gener de cada anualitat l'arrendador té l'obligació de fer una liquidació de les despeses efectuades per l'habitatge durant l'any anterior i si aquestes són inferiors a les pactades, són inferiors a les que jo li he repercutit en el meu lloguer en els rebuts, ja haig de retornar la diferència. Això, a més que implica totes unes obligacions legals a 1 de gener, realment tenen com una connotació de desconfiança en la part arrendadora, com si hi hagués una mala fe. Jo no entenc com... Sembla fora de lloc, però això és una opinió completament personal. Llavors, ja tenim totes les despeses. Per l'article 9 es poden incrementar totes aquestes despeses generals i de serveis individuals i es pot actualitzar la renda amb el límit de l'IPC. També l'article 11, em salto un moment l'article 10, l'article 11 parla de les obres de millora. L'article 11 per mi és una redundància de l'article 19 del qual ja hem parlat perquè ens parla en aquest article 11 que es pot incrementar la renda en els termes previstos per la llei per obres de millora transcorreguts els 5 o 7 primers anys de contracte, que això és el que ja diu l'article 19. Llavors, aquest article 11 diu que transcorreguts, que és el que diu l'article 19 de la Llei d'Arrendaments Urbans Estatal, transcorreguts aquest mínim legal, aquesta mínima pròrroga obligatòria de 5 anys arrendador persona física, 7 anys arrendador persona jurídica, es podria incrementar la renda per obres de millora que faci la part arrendadora. Aquí sí que va una mica més enllà el legislador català en aquest article 11 perquè en el punt 2, si veieu, fa una mena de definició del que entén per obres de millora en contraposició al que entén per obres necessàries. Ara us la llegiré i estableix que efectes d'aquesta llei no tenen la consideració d'obres de millora les que siguin necessàries pel manteniment i la conservació de l'habitatge o l'edifici en què es trobi integrat, ni tampoc les que siguin exigibles per al seu funcionament, la reparació o la seguretat dels elements que l'integren. I també afegeix que en la notificació de l'increment de la renda cal identificar i desglossar de treure les despeses que puguin figurar en el pressupost i han d'estriar aquelles que siguin obres de millora. Aquí el que fa el legislador una mica català és establir quins són les diferents, o què entén per obres de millora i què entén per obres necessàries. I això ja estava una mica definit per la jurisprudència. Normalment, quines obres són les obres de millora? Aquelles que no són necessàries, aquelles que aporten quelcom més a la finca, però que no eren necessàries per al manteniment i la conservació. Llavors, aquest article 11 és redundant perquè l'article 19 continua vigent. El que hem de tenir en compte és que aquesta llei 11/2020 el que està fent és una mica establir determinades regles en relació a la renda mínima, però no està modificant la llei d'arrendaments urbans que continua vigent. Per tant, aquest article 11, de la mateixa manera que l'article 8 no era necessari i tampoc l'article 9. El que passa és que amb l'article 9 relatiu a les despeses generals i serveis individuals, almenys ens està deixant a sobre la taula la possibilitat de poder repercutir-los i almenys ningú no podrà dir que no es poden repercutir perquè realment l'article 9 diu el que diu i no aquesta altra interpretació peregrina relativa als contractes anteriors. Retrocedim un moment encara cap a l'article 11, que són els arrendaments d'habitatges nous i rehabilitats. Què passa quan el que és objecte de contracte és un contracte d'arrendament relatiu a un habitatge nou o habitatge rehabilitat? Excepcionalment, és la primera vegada en la qual el legislador permet que
que es tingui en compte el marge superior. Excepcionalment, si el certificat de final d'obra s'ha obtingut en els 5 anys anteriors, la renda pactada no ha de xifrar-se per a l'índex, sinó es pot agafar el marge superior. A no ser, continua el legislador, l'excepció que s'hagin obtingut subvencions públiques per a l'execució d'aquestes obres. En aquest cas, si hi ha subvencions públiques, ens anem a el que deia l'article 6, referència i índex de referència. Excepcionalment, us faig esment a la disposició final quarta, que també resulta d'aplicació en aquests arrendaments d'habitatge nous i rehabilitats. I l'entrada en vigor de la llei està regulada per la disposició final quarta. Diu, el que ja sabem tots, que la llei va entrar en vigor l'endemà de la seva publicació, excepte 2 supòsits. El primer és que afectessin a temes de pressupostos i, en aquest cas, si afectava temes de pressupostos de la Generalitat, entraria en vigor amb l'exercici pressupostari corresponent. I en el punt B, que jo us aconsello que el subratlleu, estableix que aquest règim de contenció de renda no resulta d'aplicació fins al termini de 3 anys a comptar des de l'entrada en vigor de la llei per a aquells habitatges de nova edificació o habitatges resultants d'un procés de gran rehabilitació. Per tant, aquests contractes d'arrendament nou o procedents de gran rehabilitació, la llei no resulta d'aplicació a l'endemà, sinó que entrarà en vigor als 3 anys a comptar de l'entrada en vigor de la llei. Per tant, aquest és el tractament una mica especial per a aquests habitatges nous o rehabilitats recentment, tant en l'article 10 com en la disposició que us he comentat. Un altre article que és bastant fort és l'article 12, que regula el reemborsament de les quantitats percebudes en accés per la part arrendadora. Aquest article 12 el que estableix, és bastant fort, estableix que en aquests habitatges, si l'arrendador ha cobrat rendes que ultrapassin els límits que hem vist de l'article 6, l'arrendatari té dret a que se li reemborsi aquestes quantitats pagades en excés, incrementat amb l'interès legal dels diners, que l'interès legal dels diners des del 2016 és de un 3%, incrementat en 3 punts. Amb la qual cosa, si l'arrendador decideix obviar aquesta llei, que s'ha de complir, si decideix obviar aquesta llei i no aplicar-la i posar una altra renda, ha de saber que el llogater té dret a demanar el reemborsament de totes aquestes quantitats entregades, incrementades al dia d'avui amb un 6%, que és l'interès legal dels diners, que al dia d'avui és un 3%, l'any vinent serà diferent, però al dia d'avui és un 3%, més un incrementat en 3 punts, més un 6%. Per tant, l'arrendador té aquesta amenaça o té aquesta coerció perquè apliqui, perquè compleixi amb aquesta llei. Per tant, aquest article 12 l'heu de tenir en compte i heu d'explicar als vostres clients, als vostres arrendadors, han de saber que amb aquest article 12 l'arrendatari té dret a demanar aquest reemborsament més l'interès legal dels diners incrementat en 3 punts. Això, juntament amb els articles 15 i 16, que no entrarem, però que ja us esmento, que és el relatiu a la modificació de l'article 118 de la Llei del Dret a l'Habitatge i següents, que estableix que si s'incompleix aquesta norma es pot incórrer en una infracció greu de l'article 118 que dona lloc a una multa de 901 a 90.000 euros o una infracció lleu en els casos menys importants amb una multa de 3.000 a 9.000 euros. Per tant, l'arrendador ha de prendre consciència que en tant en quant aquesta llei sigui vigent s'ha de complir perquè el legislador ha establert uns mecanismes molt importants a l'hora de protegir a la part arrendatària. Per una banda,
per una banda, aquest dret de reemborsament, no només de les quantitats, sinó incrementades en l'interès legal dels diners més 3 punts, més les multes que han estat que els supòsits de fets de les infraccions han estat afegides a la llei del dret a l'habitatge, que també s'ha modificat en aquesta llei. I a banda del contracte d'arrendament, anem a parlar d'aquest article 13 que parla de l'obligació d'informar, que tenim tots els APIs, tots els agents immobiliaris, tots els associats de l'AIC, en totes les ofertes d'arrendament, en tota la publicitat, en tota la informació d'arrendament d'habitatge ubicat en aquestes àrees declarades de mercat d'habitatge tens, inclosos els habitatges nous o rehabilitats, s'ha d'informar del valor. Heu de posar en tota publicitat el valor que correspongui a l'índex de referència de preus del lloguer. I també, en el cas que recordeu aquest article 6, que us he dit que hi havia dos aspectes, un el de l'índex de referència i un altre el de la possibilitat que el contracte d'arrendament que l'habitatge estigués llogat en els 5 anys anteriors. En aquest cas, també el legislador, en aquest article 13, diu que en aquest cas, si l'habitatge havia estat llogat en els 5 anys anteriors, s'ha d'informar de l'import de la renda del darrer contracte. Per tant, en tota publicitat, en tota oferta, no només una publicitat en els mitjans de comunicació, sinó en qualsevol oferta que feu d'aquest habitatge, heu d'informar de l'índex i heu d'informar, en el cas que l'habitatge hagués estat llogat en els 5 anys anteriors, s'ha d'informar d'aquesta renda del contracte d'arrendament anterior. Això per tots els contractes que signem a partir d'ara, per tots aquests contractes que entrin en els nostres despatxs, per com hem de negociar o com podem negociar les noves rendes. Però després tenim una altra disposició transitòria de la qual jo us vull fer esment, que és la disposició transitòria primera. Aquesta disposició transitòria primera parla del règim als contractes que estaven vigents. Què passa amb aquests contractes que estaven vigents mentre nosaltres estem parlant i es va signar un contracte fa 2 anys, per exemple, o fa X anys? Aquesta disposició transitòria primera diu que, naturalment, estaria bo que els contractes vigents es continuarien regint per la legislació anterior. Però hi ha un segon pàrraf, que per mi és molt important, que diu que, us ho llegeixo textualment, que diu que en cas de novació ja sabeu que és modificació, en cas de novació del contracte amb posterioritat a la declaració de l'àrea com a àrea en mercat d'habitatge tens, sempre que comporti una ampliació de durada del contracte o una modificació de durada o una modificació de renda, s'ha d'aplicar el que estableix aquesta llei, el que estableix aquesta llei. Ja sabeu tots, subratlleu i ja sabeu tots el que implica això. El que implica és que si hi ha una novació en quant a la durada o en quant a la renda, s'haurà d'aplicar el que diu la llei. A banda, també he vist algunes coses a l'internet en les quals s'aconsella, penso que mal aconsellat, i vull dir, no estic gens d'acord, s'aconsella a determinats arrendataris que encara que el seu contracte estigui vigent, forcin a l'arrendador a negociar noves condicions amb l'amenaça que si ells se'n van, l'habitatge quedarà buit i, per tant, en aquest habitatge buit s'aplicarà tot el contingut de l'article 11, s'aplicarà l'article 6, 7, 8, 9, 10 i en endavant. Realment, jo si fos un arrendador que tingués un contracte d'arrendament vigent i el meu arrendatari em plantegés amb aquesta coacció, perquè a mi em sembla una coacció de que si no negociem una renda a la baixa me n'aniré i hauràs de llogar, jo realment, per amor propi, per integritat, jo no entraria a aquesta negociació. Però que sapigueu que hi ha moviments que defensen aquesta postura que em sembla poc ètica. Per tant, en cas de novació de contractes d'arrendament, si modifiquem la durada o, sobretot no el i, o modifiquem la renda, s'ha d'aplicar el que estableix aquesta llei. Amb la qual cosa, el meu consell, o què és el que diria jo no modificaria res. Sabeu que el contracte, quan finalitza la durada obligatòria de l'article 9, 5 o 7 anys,
el contracte entra en la pròrroga de l'article 10 si cap de les dues parts diu el contrari i si cap de les dues parts diu el contrari passa també el termini de l'article 10, entraria en tàcita reconducció, esperaria a veure si finalment aquesta bogeria d'aquesta llei, que jo personalment entenc que és inconstitucional, però no soc jo qui ho ha de decidir, llavors esperaria una mica a veure com venen els temps i intentaria no negociar noves novacions perquè per aquesta disposició transitòria primera realment jo penso que el legislador ha fet massa protecció de la part arrendadora i el desgavell serà molt gran. I jo... Us faig esment simplement a una disposició addicional que m'ha fet una mica de... que m'ha cridat una mica d'atenció, però potser no s'aplicarà mai. La disposició addicional segona, parla de la possibilitat, però possibilitat, de que quan es declarin àrees en mercat d'habitatge tens, que aquestes declaracions es pugui tenir en compte que quedin excloses les finques, els habitatges, que tinguin una superfície útil superior a 150 metres quadrats. Però això és un poder, és una possibilitat i no està dintre del marc actual. En el marc actual, el legislador d'aquest decret 11/2020 no fa distinció entre uns i altres. Només existeix aquesta disposició addicional a la qual, 150 metres quadrats hauria de tenir la possibilitat de tenir una renda lliurement pactada. Al dia d'avui, ja heu vist, encara que sigui en qualsevol zona, s'ha de complir amb això, amb independència dels metres, sempre i quan, recordeu, sobretot, heu de tenir en compte que això només s'aplica en els municipis inclosos, en aquests 60 municipis inclosos dins de la declaració transitòria d'àrees en mercat d'habitatge tens, que sembla que la vocació naturalment és que es vagi ampliant i en un futur proper segurament s'aniran ampliant, però que es pot modificar, té un any de vigència, naturalment es pot prorrogar, es poden incloure més, però sobretot, abans de res, jo el que us aconsello és mirar si el vostre municipi està inclòs dintre d'aquesta àrea declarada de mercat d'habitatge tens. I amb això hem fet un repàs, un monòleg, un repàs del que diu la llei. Sobretot, importants els articles, heu vist els articles 6 i 7 de la llei d'arrendaments, de la llei 1/2020. L'article... Sí, el relatiu a la informació. També important l'article 10 relatiu a aquestes exoneracions dels habitatges nous o de procedents de nova rehabilitació. L'obligació d'informar, recordeu, de l'article 13, que no és només una obligació d'informar en les ofertes de l'índex de referència, sinó també de l'import de la renda, quan l'habitatge hagués estat llogat en els 5 anys anteriors. I aquesta disposició transitòria primera, que a mi em té una mica mosquejada relativa a aquesta aplicació que s'aplica a contractes vigents en els quals hi hagi una innovació en quant, repeteixo, una modificació en quant a la durada o en quant a la renda, qualsevol d'aquests dos. I jo penso que ha estat una hora lo suficientment densa perquè jo penso que ja tenim una mica... Us he posat el cap com un timbal, però és una mica el resum de la llei i fins on hem arribat. Molt bé, Olga. Escolta, descansa una miqueta que has passat una horeta. Bé, però bueno, simplement jo, abans de donar per finalitzada la sessió, moltíssimes gràcies, Olga. Comentàvem pel xat si aquesta sessió estaria disponible a internet. Sí, com sempre, la penjarem, la tindreu disponible al nostre canal de YouTube. Recordar-vos, primer de tot, que seguirem fent sessions per tot el col·lectiu API, tant en castellà com en català, dintre del pla d'actualització i perfeccionament, que dilluns vinent tindrem la sessió amb la Montse Junyent, la nostra responsable jurídica,
per la resolució de dubtes. Us recordo que aquesta sessió era merament informativa, que la resolució de dubtes la farem el proper dilluns de 4 a 6 amb la nostra responsable jurídica, la Montse Junyent, en una sessió que serà en castellà. Malgrat tot, us comunicarem si les sessions són en català o en castellà a les properes comunicacions de cursos o webinars que normalment rebeu tot el col·lectiu. I dit això, Olga, jo crec que la informació ha estat molt bona. Ja sé que no és la millor informació, que ningú està content amb aquesta llei, però bueno, intentarem, doncs... No et sentim, Olga? Digue'm. He dit que jo només soc la missatgera. Correcte. Doncs dit això, us emplaço a la propera setmana, recordeu, dilluns de 4 a 6, i que ens podeu enviar les vostres preguntes a webinarapi@api.cat. D'acord? Farem la compilació d'aquestes preguntes i li transmetrem a la Montse Junyent perquè ens doni resposta. Esperem, ja hem rebut moltíssimes, esperem donar resposta al major número de preguntes possibles. Si no fos així, sí que ens comprometem a intentar respondre-les totes per d'altres canals. I dit això, doncs ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies a tots i gràcies, Olga.